és molt famós. Ara anem a veure catarres. Anem a veure catarres. Anem a veure catarres. ¡Cumpleaños feliz! ¡Cumpleaños feliz! ¡Cumpleaños! Els catarres! Quina olor porro! Els catarres han vingut! Si aturem tots els rellotges i estirem fins a infinit aquest breu moment de pausa entre rutines i neguits, si oblidem el que s'espera de nosaltres i fem casa que sentim. Queda tan bé aquesta nit, perseguirem la vaga fins a Rússia i més enllà, creuant el mar, sota la
Ay, no se ve nada ahora. Está muy oscuro.